baby, me doy cuenta que te amo. Amb milions de reproduccions al seu darrere i una vintena de discos d'or, el mallorquí Rels B és una de les grans confirmacions per a les festes de Sant Sebastià. Avui Cort n'ha aprovat la contractació per un import de més de 100.000 euros. El concert serà el 29 de gener, tot i que la ubicació encara s'ha de determinar. També s'ha confirmat l'actuació de l'artista Samantha Hudson, una celebritat a les xarxes socials i una icona de la comunitat LGTBI a escala internacional. Serà el 9 de gener, Revetlla de Sant Sebastià, a la plaça de Cort. Així es va completant una programació de concerts per a tots els gustos, entre els que trobam la Casa Azul, Natàlia Lacunza, Roba Estesa i el Mallorca. Encara queden 5 grups per confirmar, i és que enguany les activitats aniran més enllà del Dia de la Revetlla. I a banda de la música, Sant Sebastià també és sinònim de torrades al carrer, i de moment es mantenen. Estem a l'espera que es pugui modificar l'escenari, però el que tenim actualment és que les torrades estan permeses i que els concerts es podran celebrar. Tot i que amb limitacions i mesures de seguretat, Cort espera poder celebrar enguany Sant Sebastià. S'haurà d'estar molt pendent de l'evolució de la pandèmia.